Puigpunyent pel Camí Vell d'Estellencs i Ermita de Sant Nofre. 18 de març de 2026, a punt d'entrar la primavera. El Galatzó. Aquí l'aparcament de la zona i el puesto de Saura. I dalt hi ha un restaurant que ja l'hem vengut. Bon dia, caminants. Avui s'han trobat al bar Can Jordi, al poble muntanyenc de Puigpunyent. Si caminau un poc amb joiesa, que per això ho veus. Pugen en cotxe fins dalt al coll del Grau i allà comencen a caminar. El camí de la Campaneta, el Camí Vell d'Estellencs. Passen per l'indret de Superna i els surt de camí la possessió de la Campaneta. Protegíem tots. Cap on anem, Pere? Cap a l'ermita de Sant Nofre. Sí, cap a Galatzó. El Galatzó, que està allà baix. Allà dalt. Tot. En Norat se vol fotografiar amb el Galatzó poderós enfilant el cel a la seva espatlla. I ara tot l'estol de caminants de la muntanya i del pla, es fan la foto de grup. Aturada reglamentària per berenar.
des d'on contemplen les cases de la possessió envoltada de marges. Caminen en pujada suau pel camí vell d'Estellencs, un camí de pedres velles retallat de paret seca, que el temps ha salvat, malgrat la deixadesa humana. En Joan Toledo ha arribat? Ah, pensava que no arribava. El camí se fa llarg i pedregós, a l'ombra d'alzines majestuoses i pins que s'adrecen altíssims cercant la llum del sol. S'escala. Preciós. I el fan que vols. Sí. Ah, sí, Mira, estem, Toni. Cap a l'esquerra parteix el camí vell d'Estellencs. Sentiu? Cap a la dreta. A la dreta continua el nostre camí en direcció a l'ermita de Sant Fortesa. Aquesta mateixa cruïlla... El agafes al revés, eh? Que vau escoltar. Sí, de l'esquerra estigués allà. Estic cercant la ruta per anar a Servita. Toni no ho sap. A l'esquerra i a la dreta. És que la veurem fotos. Ara hem de trobar el cotxe. Dalt d'una balconada de roques contemplen el que queda de l'ermita de Sant Nofre, allà al fons dins el boscatge. Avui abandonada al desert de l'oblit,
s'esbuquen els murs de la casa, altre temps morada pietosa dels ermitans, que només demanen una pregària. La pròxima vegada amb un helicòptero. Don Joan l'ha filmado. Jo l'he filmada, l'ermita. La veureu en el vídeo. Jaume, vas al darrere. Dic això. En l'ermita. Has vist? Les pedres del camí, que banya un riuet d'aigua, dificulten les passes pausades dels caminants de la terra camí del cel. Prop del camí, vora una síquia antiga que no du aigua, baix de les cases de muntanya, hi troben la taulera desolada que guarda un pi gegantí. Mostra als caminants encara el portal i el forn de toves de fang. Va dir que això tu que deies antes. Me deies que el forn, on està? Les peces Això és el forn. i feien foc per aquella altra banda, tiraven la llenya i després feien foc. El forn, això és el forn, no? I si devien fer taules de les... No, si no tenia que hi havia taules, no. Havien posat taules aquí. Na Boussana els vigila atentament i na Fàtima sembla que resa per ells. Són fortesa, com una fortalesa que protegeixen marges com murades i un exèrcit de plataners com guerrers robusts. El poble ja és a tocar. Retuts, peus davall taula al restaurant Sa Vinya agraeixen als caminants de passes cansades l'arròs brut de Puigpunyent que na Pilar Aguiló, sa cuinera, els ha preparat amb un pic de coent com el poblet. Això rima, però no és vera.
No, no, no. Sí. No, no és així. Ja no us veiem. Bé, igual, torna a contar. Espera, ara ho contarà bé. Rebobina, rebobina. Així s'acomiaden fins al proper dimecres a Maria de la Salut.